aprofitar tots aquests espais que hi ha entre les coses que es fan, que són els moments més divertits, per dir-ho així, que són les cares, les expressions, les mirades, les sorpreses, i jo crec que, no sé, perquè aquí l'Albert us manarà el que us he de fer, però tot això que es pot exagerar, no? Aquí tot és exagerat, el text és exagerat. Qui? Què? No, o sigui, no és un qui-què, sinó és què? No? Saps? O sigui, és tot com molt més a passar una mica la ratlla groga. Jo estic esperant, verdad? Has tot estudiar. Quan tingueu el text segur, anirà com una sala, perquè després aquí és qüestió de ballar sobre. Gràcies per venir. Gràcies, Jaume. De res, al vostre servici.